Diuen que la història es repeteix. Si això fos cert, que jo crec que sí, tant és per on comencem a explicar aquests fets sorprenents. Triem, doncs, un lloc llunyà, Caracas, i un personatge clarivident, el tinent de l'exèrcit veneçolà, Víctor José Fernández Bolívar. Un dia que Fernández Bolívar passejava pel centre de Caracas, va entrar en una llibreria per tafanejar entre la mena de llibres que interessen un militar, aquells que parlen de conflictes i de guerres. Però el llibre que va trobar explicava justament el contrari. Demostrava que les guerres es poden evitar. El seu títol era paradoxal: La matemàtica de la història, d'Alexandre Deulofeu. Uns anys més tard, Fernández Bolívar té el privilegi d'anar a París a formar-se a la prestigiosa Escola de la Guerra de l'OTAN. A la capital francesa s'hi estarà 2 anys i els dedicarà a l'estudi de la matemàtica de la història, una sorprenent teoria històrica que porta una nova llum a l'anàlisi dels conflictes del segle XX. En el marc de la Guerra Freda, les conclusions que recull Fernández Bolívar en la seva tesi són increïbles i extremadament importants. Tant que una còpia és enviada al Pentàgon, ja que s'hi afirma que el final del conflicte amb la Unió Soviètica es pot calcular matemàticament. Però quin serà aquest final? Què passarà amb l'URSS segons aquesta llei històrica? I qui va formular la matemàtica de la història? Qui va ser Alexandre Deulofeu? Travessem el nostre Empordà en unes circumstàncies d'un dramatisme insuperable. Passo a prop dels meus sense poder veure'ls i el cor se'm desfà d'enyorança i de por per l'esdevenidor, ja que marxo deixant-lo sota el perill d'un exèrcit d'ocupació. Del paisatge, cada marge o trencant, em són familiars. Els camps, les masies escampades, els pobles, tot ho conec a ulls clucs. Estic mig desmaiat. Em sembla que sento les veus de les meves filletes i em venen intencions d'aturar-me i cridar. Figueres és una ciutat abandonada i màrtir. A la Rambla encara no hi ha els desperfectes que s'hi produirien pocs dies després. En arribar a la placeta, miro en direcció al carrer de Montoriol i durant un instant em sembla veure la farmàcia, però no puc precisar si és oberta o tancada. Misteri. Sembla que preparem una fugida clandestina. Passem revolts i més revolts i a les 3 de la matinada arribem a una gran casa senyorial anomenada Can Perxés. Les estances són un bellugueig de gent. Entro a la cuina.
Hi ha un foc encès i trets asseguts o estirats pels bancs. Hi trobo coneguts i personalitats del país. Ara som tots refugiats, que anem a demanar acollida a la nació veïna. Comença a clarejar. Abans d'emprendre la marxa, ens serveixen llet condensada. Allà hi ha el president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Lluís Companys, amb alguns membres del govern. Se'ns indica que anirem en grups i seguirem un camí de muntanya escortats pels Mossos d'Esquadra. En acostar-nos a la frontera, sento una gran nostàlgia. Fa un d'aquells dies meravellosos d'hivern de la nostra terra. El sol il·lumina amb mil tonalitats la plana empordanesa. Em quedo uns instants extasiat i faig el darrer adéu a Catalunya. A les 6 de la tarda arribo a Montpeller. En baixar de l'autobús i trobar-me a la plaça de la Comèdia, vaig comprendre a l'instant que a la ciutat de Jaume el Conqueridor m'hi trobaria molt bé. La ciutat causa en Deulofeu una impressió excel·lent. I és aquí on continua la nostra narració, perquè aquella sorprenent teoria històrica que un militar veneçolà enviarà al Pentàgon es va començar a escriure aquí. Quan Deulofeu arriba a Montpeller, ja ha conegut prèviament camps de concentració, va estar als Arars a Perpinyà, que ho expliquen a les seves memòries, i va haver de treballar doncs, també a la Brema i buscar-se una mica això que en diem la vida. No? Per tant, en arribar aquí, trobar-se en una ciutat que té una vida cultural, que hi ha biblioteques, que d'alguna manera pot desenvolupar la seva obra, doncs és com arribar al paradís. Els cafès estaven envaïts pels catalans. Els nostres representants polítics no tenien gran cosa a fer i mataven el temps jugant al tuti o a la manilla. Jo no hi anava gaire. Tot just hi passava per canviar impressions. El món dels exiliats en general era molt complex, hi havia de tot. En aquest cas doncs, hi havia gent que es quedava reclosa a la vida del cafè, i això serà un fet habitual, o bé altra gent que aprofita l'exili, diguem-ne, per treballar. I en aquest cas seria el seu. No només el seu, hi hauran d'altres companys que li faran costat i que alimentaran el que podria ser doncs, una vida intel·lectual en el si dels exiliats. Aquells cafès eren llocs que em queien a sobre perquè s'hi perdia llestimosament el temps. Un dia vaig sortir-ne indignat en veure un diputat totalment borratxo. La meva decisió va ser no tornar-hi més. La vida s'escolava entre la música, els llibres i les converses amb Francesc Pujols. Amb una carta de presentació, vaig anar a la Facultat de Medicina i se'm facilità l'accés a la seva biblioteca. Allí vaig trobar el material necessari per continuar definint la meva matemàtica de la història. Era una feina a la qual em lliurava amb entusiasme i intensitat. De fet, Deulofeu aquí desenvoluparà plenament la seva teoria sobre la matemàtica de la història, que no era una teoria que tingués formulada quan era a Catalunya.
certament allà, a Figueres, ell era un referent intel·lectual pels republicans del moment, i arribarà a ser alcalde i tot durant la guerra, però com a teòric i com a pensador i polític no tenia aquesta idea cíclica, sinó una idea lineal de la història i de progrés. Durant la guerra creu que guanyaran les forces democràtiques perquè estan en el sentit de la història. Precisament la derrota, el xoc que li provocarà la guerra, és el que penso que farà que qüestioni aquesta visió lineal de la història i vagi precisament a una teoria cíclica. Vaig comparar civilitzacions antigues com la sumèria, l'egípcia i la grega per identificar els moments del seu creixement i decadència. I vaig constatar que totes presentaven una cronologia similar. Si una persona sol morir de forma natural a una certa edat, també les col·lectivitats estan governades per una mateixa llei i, sabent quan neixen, podem calcular quan moriran. Cada civilització dura uns 5.100 anys, dividits en tres cicles de 1.700 anys. Cada cicle té dues fases. Una primera de 650 anys, caracteritzada per un gran fraccionament territorial, i una segona de 1.050 anys d'unificació política. És en aquesta segona fase quan sorgeixen els imperis. Aquest gràfic explica aquesta teoria, que no és una teoria estàtica, sinó que és una teoria al llarg del temps, i es veu com hi ha una primera fase de creació i de creixement econòmic, cultural, en tots els aspectes, que és la fase de competència entre centres creatius dinàmics i que Andrelofeu calcula que és uns 650 anys, i una segona fase de caiguda progressiva, diguem-ne, en què es passa d'aquesta competència entre ciutats a la creació d'uns imperis. Cada imperi passa per les fases federal, absolutista, conservadora i de decadència, i es desintegra al voltant dels 550 anys des del seu naixement. Tots els pobles passen per aquests cicles, tots els pobles de la humanitat. I el que es produeixen en fases diferents de la història. I això fa que, en un moment determinat, hi hagi uns pobles que estiguin en un estadi i uns altres que estiguin en un altre. Aquesta seria la qüestió. Ara bé, per ell existeix una possibilitat de canvi d'aquest determinisme. La gent, coneguent l'existència d'aquests cicles, pot modificar-los. Una altra de les aportacions de Deulofeu, justament, és posar l'accent sobre els imperis, perquè normalment parlem dels estats i realment, i això fa anys que ho explico a classe, el que hi ha són imperis. Per exemple, la Unió Europea és un imperi, Estats Units és un imperi, la Índia ara és un imperi, format per molts estats. Escolta, a la Índia el bitllet de banc està escrit en 22 llengües diferents, eh? Llavors, el Deulofeu parla dels imperis i explica que són una cosa important, diguem-ne. Bordeus, 21 de desembre de 1946. Senyor Pau Casals, admirat mestre, he rebut notícies molt greus sobre l'estat de salut del meu pare, el qual ha estat traslladat de Figueres a Barcelona, i he decidit anar-lo a veure. Estic esperant noves per tal que m'orientin sobre com passar la frontera. Voldria demanar-vos que em guardeu el resum que us vaig portar de la meva obra. El dia que us el vaig deixar creia que me'l publicarien, però no ha estat així. Tinc confiança que aviat me'l podreu tornar a Catalunya. Crec que Montpellier és el punt essencial. És en el moment en el qual ell s'atreveix a, per dir-ho d'alguna manera, a emprendre aquesta aventura que serà una obra monumental com la que ell es va plantejar de fer. A França he fet de jornaler, jardiner, operari en una fàbrica de galetes, obrer, músic i què sé jo quantes coses més.
Ja he satisfet el meu desig de degustació de la vida. Es pot dir que a Montpeller he viscut moments molt feliços. Quan Deulofeu torna de l'exili, quan l'avi torna de l'exili, és a dir, què és el que vau experimentar? Com es va presentar? Mira, era un dia que estàvem menjant una sopa de macarrons i va tocar el timbre. Sabíem que havia de venir en... com t'ho diu aquell? En... bueno, un que havia d'anar a buscar per tu. Ah, sí. I vaig mirar de ser el pare. Obro la porta i veig un senyor amb sombrero que em va abraçar així. I tu vas tirar enrere. Sí, clar, però vaig pensar que és aquest. I bé, doncs ja va, era el pare. Va entrar cap a dintre, vam entrar allà al menjador, llavors hi havia la Núria, la mare, l'àvia Pepa, que era la família que érem llavors. I des d'aquell dia vaig conèixer el meu pare. I ja va estar. Tot el que van conèixer. I es va fer estrany el fet jo de... Jo sí, jo sí. De moment el repudiava, no ho sé. Sí, no? Sí, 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 de moment sí. A mi em va fer mal efecte, jo li dic, ara la meva mare se'm va dormir amb aquest home. Em va fer... Jo era més gran que tu, esclar, i ja començava... Em va fer molt mal efecte. Home, jo dormia amb ella, amb la mare, sí, va venir sí, el pare, sí. I em vaig desaparèixer i jo me'n vaig haver d'anar. Per tant, un cop arriba l'avi de l'exili, torna a agafar la farmàcia, es dedica a escriure... És tot, dir... plegat, tot, sí, eh? Sí, sí, sí. Ja va començar... A ratos a la farmàcia, però darrere la farmàcia tenia una taula grossa plena de papers, tot el dia estava ficat allà. Descobert el mecanisme que regeix l'evolució de les col·lectivitats humanes. Si la biologia humana es veu atacada per malalties, també els pobles pateixen convulsions internes i externes. De la mateixa manera que el progrés de la medicina ens du a l'eliminació de les malalties, el progrés que significa la matemàtica de la història permetrà acabar amb les catàstrofes socials, és a dir, amb les guerres. Als anys 48 va intentar publicar per primer cop la matemàtica i la història amb un editor de Barcelona que es deia Aymà. Sí, no sé si no recordeu. Llavors, el primer esborrany que envia, o la primera manera, va quedar aturat per culpa de la censura. Sí. Llavors li demana una mica en un pla que l'ajudi. Ah. Aquell pla que després s'entrenarà sí, sí. De l'avi, no? I aquí tinc una carta que va enviar l'1 de maig del 48 en Pujols, Francesc Pujols, i li diu... sol respecte, diu, estimat Pujols, ahir vaig arribar a Barcelona cridat pel senyor Aymà i avui me'n torno a Figueres ple d'optimisme i beneint la censura. El senyor Aymà va poder assabentar-se de les raons que havien decidit el censor i aquestes no poden ser més justes. La primera raó és que l'obra està escrita en un castellano defectuoso i da la impressió de que se trata de la traducció d'un idioma extranjero. Crec que és la pura veritat. Puix que l'obra ha estat traduïda del català i per algú que s'ha passat 9 anys sense manejar per res la llengua de Cervantes. El segon motiu és que se descubre un sentimiento adverso hacia el imperio español. I que carai, s'ha de reconèixer que els de la censura tenen tota la raó. Quan vosaltres, l'avi, arriba a casa amb aquell llibre, si és que va arribar, us produeix una sensació especial? Us vau sentir contentes? No. Quan home, jo estava casa... content, sí. Sí, sí, però li feia pena que nosaltres no fessin cas. Perquè no volen ni mirar, ni llegir, ni ningú fa cas, ni... No, però per nosaltres una llauna llegir, sí, també, sí. Eh? Jo havia començat algunes vegades. No es podia acabar, no. Pobre, gent... tenia l'enemic.
Molt rebé. Te porto el llibre intervingut pel Dalí. O sigui, la matemàtica de la història. Exacte. De l'any 50 molts. Val. I això és un dibuix d'en Dalí. Sí. Va arrencar les tapes i va posar un dibuix. Sí. I sabem més o menys què ens vol dir. Jo no t'ho sé dir. Sembla com una perspectiva, hi ha un punt de fuga i hi ha un element molt de línia, que és la crosa. I aquesta és la carta que conservem al centre. O sigui, carta, l'única que coneixem, perquè no conec res més de tot això. Mira que bé. O sigui, tenim en Deulofeu escrivint en en Dalí l'any 1954. Sí. Això ens parla d'un sopar, un dinar que han durant, que la Teta, sí, d'una trobada que havien tingut, parlant de l'art, evidentment, i anuncia un fet importantíssim, que al final no va quedar gaire res interessant, que va ser la traducció de la matemàtica de la història a l'alemany. I aquí hi ha la imatge del quadre. D'aquest quadre famós i discutible, que és el farmacèutic de l'Empordà, que no busca absolutament nada, 1936. Se suposa que aquest senyor era el pare del senyor Deulofeu. Sí. Passa que de Dalí i Deulofeu, llàstima, no tenim més coses. Sí, és estrany, que no hi hagi més cartes. És molt perquè curiós. Van tenir una relació... Havien sigut molt amics, de petits jugaven junts, i Dalí sempre preguntava a Deulofeu què és el que pensava que havia de passar. Sí, Dalí era una mica... Sí, totes les seves neures, les seves dèries, les seves pors, i en teoria el farmacèutic fill doncs, li explicava que no s'havia de preocupar pràcticament de res, no? Doncs perfecte. Ara ja m'ho quedo que acabo de mirar i tu mateixa. Si necessites qualsevol cosa, me dius. Doncs vinga, vale? Gràcies. Adéu-siau. Quan Salvador Dalí va rebre l'exemplar de la matemàtica de la història, va quedar sorprès perquè s'hi parlava d'un dels seus dimonis particulars. El comunisme, o com Deulofeu preferia anomenar-lo, l'imperi de Moscou. Un imperi que, segons pronosticava el llibre, tenia el seu final escrit. Bon dia, Eduard. Què tal, Juli? Molt bé. Com estàs? Doncs aquí estem. Jo el que recordo eren les diferents obsessions d'en Dalí, que anava a la farmàcia, allà darrere de la botiga, i parlava amb l'avi, amb Deulofeu, no? Llavors, un era el comunisme, i l'altre també la por a la mort. És curiós aquest Deulofeu, que coneixia tan bé la història de la humanitat, que també participava d'aquestes pors, i en Dalí, de la gran por que tenia cap al comunisme. Evidentment, en Deulofeu, por a la mort, formulada d'aquesta manera, no n'hi tenia, perquè ell deia que tenia que viure, per acabar tota la seva obra, tenia que viure 120 anys o 130 anys, sí, o no sé quan. Era una d'aquelles coses que deien Deulofeu que feien gràcia, a vegades restaven credibilitat enfront a l'exposició de la seva teoria. En Dalí, evidentment, es manifestava, estem parlant d'aquells anys, sí, ex-retornat d'Amèrica, en Deulofeu retornat de l'exili, i evidentment tocava ser anticomunista. I a més, l'estudi que va fer de filosofia de la història en Deulofeu el van portar a veure que el sistema, a més ho va predir d'una forma claríssima, que el sistema, l'imperi rus que en deia ell, o sigui de la URSS i tot això, el bloc soviètic s'aniria amb borris, però jo sempre he dit, i vull dir, deia textualment d'una forma fulminant. Deulofeu i Dalí són amics, són coetanis, però tenen tarannàs aparentment molt diferents. En Dalí era un home que sabia projectar-se, sabia relacionar, sabia valoritzar la seva obra, mentre que Deulofeu, amb tots els esforços que va fer, que en va fer molts, no va lograr posicionar el seu pensament en els llocs que a ell li semblava que tenia que ser. Tu sempre l'has definit com un personatge amb molta força, molta empenta, molt optimista. Encomanava optimisme, perquè ell tenies un rebentón i ho trobava magnífic i colossal. Colossal. Coi, home, sí, escolta, Alexandre, colossal, però hem de canviar la roda. Arribàvem a un lloc, diu, no hi ha habitació a l'hotel. Sensacional, ja veuràs que bé. Coi, perquè, tu ja ho saps, era un home que no tenia allà. Diu, va, plantarem una manta que ja porto, dos pals i podem dormir tranquil·lament. I així ho feien. Bueno,
Esclar, aquest optimisme desmesurat i a vegades una mica còmic, si vols, o anecdòtic, xocava amb la forma de treballar rigorosa, sí, de l'acadèmia i tot la això. Acadèmia. I llavors va arribar allò del Nostradamus català. Aquí l'hem pifiat. Tu vas ser alcalde de Figueres. Aleshores, en algun moment us vau plantejar la importància del carrer Monturiol com a eix vertebrador de Figueres. Dalí neix el carrer Monturiol i en Fages neix, en Fages el primer neix en el carrer Monturiol i fa la quarteta aquella, en el carrer Monturiol, tres genis ja han vist el sol. Exactament. Diu tres genis referint-se una a Déu l'Ofeu. Bueno, no, a Déu l'Ofeu no, perquè els tres genis són Monturiol, Fages i Dalí. I trobaries alguna explicació perquè en un espai tan petit es condensa tanta genialitat? No, això jo, amb tot allò de les piràmides i del magnetisme i de totes aquestes coses, no hi crec gaire, si no, no tindria reuma. O sigui que no es pot explicar, no. En aquestes converses de Calateta, sí, el comunisme, i un altre fantasma que en aquell moment semblava impossible, era la reunificació alemanya. En aquell moment, una senyora es va posar en contacte amb ell. Confia en aquesta senyora, la baronesa von Nostitz, i ella, doncs, a partir d'uns intercanvis epistolars i també particulars, perquè l'Olofeu se'n va a veure aquesta senyora que a Múnich, diverses vegades. No tenia mandra. La qüestió és que aquesta senyora va fer la traducció, la va presentar a diversos autors i editors alemanys, però ningú es va atrevir a publicar-la. No era políticament correcte. O sigui, exactament s'ha de dir això. Amb una Alemanya acabada de sortir de tota la guerra i el judici de Nuremberg i tot plegat, no era políticament correcte dir, escolti, sí, vostès ara estan a zero, però seran els reis del mambo altra vegada. Perquè, en definitiva, després de la Primera Guerra Mundial va passar el que va passar. O sigui, es va començar a congriar la segona, perquè... Bàsicament per un error, per la poca intel·ligència dels imperis decadents a permetre l'entrada en l'escenari internacional d'aquella Alemanya que es començava a conformar. I si sobre els dius és que sereu hegemònics, i tornem a ser. A la Tercera Guerra Mundial, que es guanya en els bancs. En els bancs. Bé, esclar, aquest intent fallat, diguem-ho així, d'editar el llibre Alemanya no deixa de ser l'inici de... d'una llarga sèrie de petites desil·lusions, diguem-ho així, en Déu l'Ofeu, no en el camp editorial, sinó en la projecció de la seva obra. El que li molestava més és no tenir una resposta, no tenir una rèplica, no tenir una polèmica. Des del doctor Joaquim de Vic, per citar un... La vida dels homes que han aconseguit una glòria autèntica ha estat una vida de lluita contra la misèria, la indiferència i la incomprensió. I només després de morts o d'haver estat aniquilats, han aconseguit el triomf. Jo el triomf a aquest preu no el desitjo. La meva llei històrica, per molt que m'esforci, no entrarà mai en la ment de la societat actual i, per tant, és millor deixar-la enterrada. Com a pensador m'he tallat la coleta. No vull embrutar més papers. Un dia recolliré tots els exemplars de la matemàtica de la història, en faré una pila i calaré foc. Als anys 50 i 60, a l'Índia, l'Indoxina, Egipte o Algèria, els imperis anglès i francès començaven a desintegrar-se.
mentre una encara dividida Alemanya passava de ser un país ocupat militarment a convertir-se en l'embrió de la futura Unió Europea. Tots aquests eren fets que Déu l'Ofeu havia anunciat 10 o 15 anys abans. Havia de ser dur pel meu avi constatar que, justament quan la història començava a donar-li la raó, el seu país, gairebé tothom, li girava l'esquena. El senyor Déu l'Ofeu és l'autor de la matemàtica de la història i del bressol de l'art romànic, que, naturalment, és en el llibre L'Empordà. No hi ha ni matemàtica ni bressol, tot és un bluff, presentat, això sí, amb una bonhomia, que sovint a l'Empordà és una forma de l'astúcia més elemental. Al autor de la matemática de la historia le faltan conocimientos históricos, siquiera superficiales, por lo que se incurre con frecuencia en gravísimos errores y conclusiones disparatadas. Jaime Vicens Vives. Fa molts anys que estudio les idees del meu avi. I de tant en tant, quan m'inviten aquí o allà, creuo el país per anar a explicar on calgui qui era aquell tal Alexandre Déu l'Ofeu. Un farmacèutic de Figueres que es veu que endevinava el futur. No ho sé ben bé per què ho faig tot això. Per què m'entesto a recuperar les idees del meu avi? Suposo que m'agrada observar la cara de sorpresa de la gent quan els explico que el món actual, que sembla tan complicat, potser és molt més fàcil d'entendre. Els imperis, com qualsevol altra forma de vida, neixen, creixen i moren. Però no ho volen acceptar, perquè els imperis són arrogants. I totes les guerres són la conseqüència de creure's immortals. Som aquí per parlar d'Alexandre Déu l'Ofeu i la seva matemàtica de la història. I jo trobo que Alexandre Déu l'Ofeu, en el camp de la història, fa una contribució en aquest gènere que barreja ficció i documentació i fa una especulació que ens obre força els ulls i que en molts aspectes s'ha demostrat absolutament certa. Tota la teòrica d'Olofeliana gira al voltant de dos conceptes aparentment oposats. Per una banda, els períodes creatius, per altra banda, els períodes imperialistes. Un altre gran monument mental que va fer Déu l'Ofeu va ser pronosticar, a partir de la seva teoria històrica, la desaparició sobtada de l'imperi de la URSS, de l'imperi de Moscou. Deia Déu l'Ofeu, i ho deia als anys 40, la Unió Soviètica no sobreviurà al segle XX i no la va sobreviure. Avui assistim a l'inici de la fragmentació dels vells imperis moderns. Espanya, França, Anglaterra. Les nacions sotmeses trauran el nas una altra volta, recuperaran la seva llibertat. Fins que al final, que és el moment en què ens trobem, els vells imperis veuen com una nova força emergent, en aquest cas la nova Alemanya, dominarà Europa en els anys que han de venir. Al cap i a la fi, Déu l'Ofeu només aspirava una cosa tan senzilla com aconseguir la pau al món. I bé, fins aquí aquest acte. Moltes gràcies a tots i fins una altra. Jo vaig venir a Barcelona l'any 74, devia conèixer el Déu l'Ofeu l'any 75.
per tant, 3 anys abans que morís. Va ser una relació molt breu, va ser una relació molt curta, però molt sovintejada, és a dir, que realment ens veiem bastant. Xerràvem bastant. A mi em resultava un món el seu molt fascinant, perquè per mi era un savi, no? Un savi despistat, però un savi. I ell sempre deia, no? És a dir, jo li comentava coses d'actualitat, era el moment de la transició, estaven passant moltes coses, el món canviava, i jo li preguntava coses i deia no, és que jo no llegeixo els diaris perquè com que ja sé tot el que passarà, a mi m'és igual. Jo llavors estava començant com a periodista, però ja firmava, és a dir, que havia de ser responsable dels meus textos, que em costava molt parlar de les teories d'Olofeiana. Si jo volia ajudar-lo d'alguna manera, i quan feia articles molt humans, molt destacant la seva vàlua humana que en tenia a cabassos, però distanciant-me de la teoria perquè pensaves que et cremaràs. No? És a dir, que no volia comprometre'm públicament a saludar una teoria com la d'Olofeiana, que jo mirava molt a la distància i deia, però que no pot ser. Quan comencen a passar les coses que Deulofeu havia predit, que jo recordo 2 o 3 molt clarament, una, la caiguda del mur i la desintegració de la Unió Soviètica, i una altra, la que és actual, diguem-ne, una Europa federalitzada, o sigui, com a Unió Federal governada per Alemanya. I això, esclar, Deulofeu ho prediu quan Alemanya acaba de perdre la Segona Guerra i està a les últimes, que és a dir, que semblava mentida, però ell simplement feia càlculs. Com que no llegia el diari, li era igual si Alemanya estava en runes i estava vençuda i estava desbastada. Ell deia, no, escolti, aquí els números diuen que el pròxim imperi europeu serà l'alemany o cosa semblant. Queden algunes prediccions per complir, una de les quals és molt inquietant. Els Estats Units s'enfonsen. S'enfonsen per disturbis interns. I tenia molta gràcia perquè el Deulofeu llavors t'ensenyava on tenia la seva obra. No? I la seva obra estava en una mena de cobert entre les patates i les cebes. És a dir, que la tenia allà, tenia els paquets de llibres, perquè ell s'autoeditava. I en aquell moment que jo hagi percebut s'ho prenia amb molta tranquil·litat. Deia, escolta, jo faig això, ho deixo, no estic esperant cap glòria ni estic esperant cap reconeixement. Qui semblava viure-ho malament, i això és una impressió meva, era la família, sobretot les dones de la família, tant les filles com la Pepita, que trobaven que l'home gastava massa esforç, massa diners, total per res. Al finals d'estiu del 78 vam anar amb el meu home a escriure al mas. Ell ens va deixar al mas durant 15 dies i estàvem allà escrivint, i a les tardes després de dinar venia el Deulofeu amb la Pepita, ell a passejar els gossos i ell a fer 2 tasques molt importants per ell. Una era tocar el violí, que per això es retirava en la seva pagoda de música, per tant no el sentíem, però per ell la música era molt important, li donava una serenitat que segurament li feia falta. I l'altra, que jo crec que és molt simbòlica de com ell veia les coses, se n'anava, el mas tenia un terreny molt gran, de malesa, perquè no hi havia jardí, no hi havia jardiner, no hi havia ningú, i ell arrencava amb les mans les males herbes. Llavors cada dia feia un trosset, i quan acabava el tercer tros, el primer ja havia tornat a créixer, però ell li era igual. Llavors els meus pares venien sovint, i quan venien sempre anava a Figueres, al mas d'Ordis, i s'hi passaven allà una setmana o així, parlant hores i hores i hores amb el meu pare i Deulofeu, o sigui que van arribar realment a encaixar molt bé. Llavors el meu pare en algun moment va dir, escolta, això tinc possibilitats de muntar un viatge amb un cert ressò a l'Argentina, tot i que la terra sud-americana no era motiu d'estudi per Deulofeu. Té una recepció extraordinària, reben autoritats, va a les teles, se'n parla a la premsa. Fue un suceso en el tiempo que estuvo en Argentina dando conferencias, y realmente él vio en el Cono Sur
y vio en la Argentina un faro cultural, una tierra promisoria a futuro. Eso es lo que los argentinos nos engancha con el pensamiento de Deulofeu, los que lo conocemos, nos engancha con el pensamiento de Deulofeu porque realmente hace ver que nosotros tenemos más futuro del que nosotros mismos creemos, porque él lo ha comprobado hasta empíricamente. I me'n recordo que, que parlant amb la meva mare li va dir que l'Argentina en algun moment seria l'origen d'una nova onada civilitzatòria o alguna cosa semblant. I la meva mare va dir, l'Argentina, jo no me lo creo, de ninguna manera, ¿cómo va a ser? I si, ¿esto cuándo va a ser? I si, bueno, d'aquí uns 200 anys. I la meva... o sigui, els temps del Deulofeu eren absolutament extravagants en relació a les mesures humanes. Del mismo pensamiento de Deulofeu sale la conclusión de Deulofeu. Y entonces uno la puede comprobar empíricamente con lo que va sucediendo. Y además, después de haber leído las obras de Deulofeu, de haber leído ese libro como primer libro, y ver que se desmembraba Francia como se había desmembrado, viendo ya que se estaba unificando Alemania como se estaba unificando, viendo cómo se habían reubicado los Balcanes como se habían reubicado, es decir, lo que había anticipado Deulofeu no tenía nada de subjetivo, ni tenía nada de astrológico, ni tenía nada de psicográfico. Es decir, el pensamiento de Deulofeu era pensamiento científico matemático. I ell va tornar una mica com dient quina paradoxa que vaig a l'altra punta del món i em tracten com a mi m'hauria de tractar el meu país per la contribució que estic fent i com el meu país no ho tractarà mai. I un dia ens van trucar la Nuri, la seva filla, i ens va dir que s'havia mort. I vam anar a Figueres a veure-la, a casa seva, al velatori, i simplement vam entrar, vam veure, vam saludar la família, hi havia un clima així molt de pèrdua, no? És a dir, són aquelles velles en les quals tens molt la sensació que hi falta algú. El que sí recordo d'aquell dia és que era un dia d'un cel blau espectacular, no? O sigui, com si la natura s'hagués fet present per acomiadar-lo com es mereixia amb un escenari operístic, perquè era un dia de tramuntana realment extraordinari. Era molt intel·ligent, un home que només vivia per la seva matemàtica i la història i era la seva il·lusió de la vida. Deia, si no fos per això, què ells farien en aquest món? Diu, a mi és la meva il·lusió. Si no fos això, valdria més no haver vingut. És desmesurat en la mesura de que té una idea original, una idea potser genial, i que la desenvolupa amb una feina constant i sòlida. A mi, personalment, el que m'interessa més és la seva actitud. És de construir una obra en uns moments tan difícils com podien ser la guerra, l'exili o el ple franquisme, i tirar endavant el que és una obra pròpia. Deulofeu és important perquè té una gran ambició intel·lectual i una gran ambició teòrica d'explicar quins són els motors del canvi de les societats. Ni lo llamo ni permito que lo llamen el Nostradamus catalán, porque me parece que está bastante lejano a la astrología y el pensamiento mágico o místico, sino que está cercano al pensamiento científico. Jo crec que passarà tot el que va dir el pare. N'estic segura, perquè s'han anat complint totes les coses, s'han anat complint. A més que ell ho veia, tenia un ampli... el cervell era ampli amb aquestes coses, i veia el que ha de passar. I ja ha passat, ja ha anat passant, o sigui que els agradi o no els agradi, els que manen,
els hi tocarà el rebre. Els anys 70 jo li vaig fer la pregunta clau, que a mi m'obsessionava molt. Jo era militant de l'independentisme i dic, senyor Deulofeu, em sembla que li deia senyor Deulofeu, quan serem independents? I llavors ell estàvem dinant al Núria, va agafar un tovalló, com el contracte del Messi, i amb un boli que sempre portava, em va fer les curves de l'imperi espanyol per calcular-ho, perquè això, a veure quan s'extingia l'imperi espanyol, i em va dir, tot seriós, el 2029. L'últim capítol d'aquesta història l'anem a escriure a Madrid, una ciutat on Deulofeu mai va tenir l'ocasió d'explicar les seves teories. Unes teories que, com el bon vi, guanyen cos amb el temps. Viatjant per aquesta ampla i aspra península ibèrica, penso que els descobriments del meu avi podrien contribuir a l'entesa entre els seus pobles, ja que faria més acceptable un futur que, d'altra banda, és inevitable. Deulofeu murió el año 1978, dos días después de Navidad. Y dicen que solo el tiempo atmosférico le hizo justicia. Pero Deulofeu murió con una cierta tristeza, cierta solamente, porque un año antes de su muerte apareció un señor argentino. Este señor argentino vino a Cataluña, se llevó a Deulofeu a Argentina durante los últimos días de su vida, en el mes de mayo. Deulofeu sobrevivió a 20 días de trabajo intensivo, diciéndole a los dictadores, ustedes no tienen ni idea, ustedes se equivocan. Y en el último momento le retenían el pasaporte para que no pudiera salir de la Argentina. Bueno, el buen hacer de Abelardo Gabancho permitió que mi abuelo volviera y de algún modo muriera en una cierta paz. Yo en las teorías generales de la historia no creo, en ninguna. Y por lo tanto, pues... ¿Por qué encuentro fascinante al personaje? Pues por todo lo demás, por todo lo demás. Empezando por su carácter de hombre del Renacimiento, de hombre apasionado por el saber, que procede del campo de las ciencias y pasa a las humanidades. Muy especialmente, porque es republicano, porque padeció por sus ideas, porque estuvo en el exilio, porque supo ganarse la vida, porque mantuvo la dignidad, volvió, no inclinó la cabeza, se mantuvo fiel a sus ideas y, por lo tanto, es un hombre cabal. Pero Deulofeu pensó, observó y vio que era posible empezar a dibujar el futuro a partir de la comparación de los diferentes periodos históricos. Una vez establecido el inicio de un imperio, era posible conocer cuál sería el camino que seguiría. Con lo cual decía, el imperio español, que se inicia con los reyes católicos en 1479, si lo sumamos los 550 años de vida, alcanzará en el 2029 el punto que marcará su definitiva desaparición como tal. España, los restos del imperio, aquel donde nunca se ponía el sol, desaparecerá, tal como la conocemos. Por tanto, si no es 2029, 2027 o quizás 2032, la península ibérica se conformará de una manera totalmente diferente a como la conocemos hoy. Con lo cual todos, y digo todos, los pueblos sometidos a lo largo de los últimos 550 años bajo formas imperiales, recuperarán su libertad. Deulofeu estava convençut que un dia serem capaços d'entendre la història i que això ens permetrà viure pacíficament, perquè entendre vol dir acceptar, vol dir assumir la mort de les civilitzacions com un fet natural. Vol dir que morir és renéixer.
Els imperis britànic i francès perdran algunes colònies. Iugoslàvia es dividirà. L'URSS es desintegrarà. Alemanya dominarà Europa. L'imperi espanyol desapareixerà el 2029. Els Estats Units deixaran de ser una potència i entraran en crisi. La Xina s'expandirà per Sibèria, on Alemanya l'aturarà. Els imperis britànic i francès es desintegraran. El Japó esdevindrà una gran potència. I la matemàtica de la història acabarà amb totes les guerres.